Estarem també en la cantà i la professó del Cristo de la Fe. Sí, senyor. Tornem al Cap i Casal, el Cristo de la Fe. Tots els anys, la barriada de Sagunt, que celebra esta gran processó, esta gran festivitat, i el punt culminant és ixa grandíssima processó en les tres imatges. La Mare de Déu del Consol, la Mare de Déu dels Desamparats i el Cristo de la Fe. Enguany hi havia, a més, un esdeveniment molt important. Després de més de 60 anys, es recuperà la cantà. La cantà que es feia antigament, cant d'estil, i bueno, allà estaven els millors cantaors, versaors, com vol el de Paterna, etc., fent una nit absolutament fantàstica, recreant precisament la nit de la cantà, que antigament es dia la guitarrà. El culmen d'esta festivitat, com vegem, en la processó han participat també les falleres de tota la zona de Sairia i també, com no, la fallera major, les falleres majors de València i les seues cors d'honor. Dia i processó fantàstica i, sobretot, l'enhorabona per la recuperació d'eixa cantà que ens recreava el principi dels anys del segle XX. I dir també que tenim els protagonistes que ens contaven aquestes coses. Y no solamente es que lo hemos recuperado, es que ha sido un éxito extraordinario, ha sido magnífica, maravillosa. Estamos muy satisfechos y yo particularmente, que tenía mucho interés porque también estoy metido en una asociación que es del Camp Valencià, pues estoy doblemente satisfecho, claro. Preciosa, sí. Esa, además, que ahora que no quedan monjitas, es una alegría ver el balcón lleno de monjitas, ¿verdad? No puedo pedir más. Ha salido todo como esperábamos y esperemos que el año que viene, si el Santísimo Cristo la Fe nos sigue ayudando, poder intentar superarlo. Enhorabona, però un excepcional resultat. Crec que aquí, Collado, que teníem per ahir pendent la festa dels xiquets de Sant Vicent. Sí, senyor. Bueno, hi ha que aclarir també que han vist al final les monxetes cantant, que això no era lo de la cantar, això és els gotxos que canten tots els anys a les imatges i que canten les monxetes. Estem ja... Però això sí, són els xiquets. Això sí, són els xiquets. I què és la festa dels xiquets? La processó d'Escagonets, que es diu precisament per la participació de gent tan jove, rememorant, com no, ixa casa que recollia i feia d'hospici a tots els xiquets, també... Això era un xiquet o un nino? No, això era un xiquet o una xiqueta. Sí, perquè li se menejava el tipo. Sí, però com ara es fan aixina, jo què sé. No, no, no. És que la festa es comença el cap de setmana abans i el diumenge és quan es fa el bateig. És simbòlic, es fa el bateig. Bueno, anem a escoltar com la gent s'apassiona en la figura de Sant Vicent Ferrer. Pues alegrant-se i aplaudint-ho tot, perquè ahí estan els cagonets, ahí estan els xiquets, ahí està Sant Vicent processó, inclús tres imatges. La primera d'elles espectacular. Això ja el dilluns, perquè el diumenge va ser l'oferiment de la xiqueta, en este cas, a la Mare de Déu de Sant Vicent. I se n'anem, Quique, a la tomba del Xop de Palomar. El Xop del Palomar, i això ho he portat jo ací, de l'Ajuntament del Palomar. Jo t'ho he carregat, rapidíssimament, i vegem les imatges. A veure, això que veieu ací és un tros de xop. Ara veureu les imatges, perquè això té molta història. Això, Quique, això se menja. Això no se menja. No se menja. Anem a veure-ho, perquè se n'anem al Palomar. I és que cada any, com altres poblacions, quan arriba la primavera, una de les maneres de celebrar el canvi de cicle agrari, és, en este cas, o de nova època, de nova era, és la planta d'un xop. També simbolitza l'arribada del moment i temps de la fertilitat. I en el Palomar, en el Vall d'Albaida, aquesta tradició ja té molts anys. I vegem com se viu. La veritat és que passarem por per moments. Ahir ten implicats a tot el poble, cordes per els balcons, i ara veurem com es cau el xop que haguérem de fer-vos pa carrere, perquè si no també mos haguera agarrat. La veritat és que és una tradició, com diem, fantàstica. Saludar des d'ací també a Anastasio i a Paquita, que ens regalaren un blanc i negre, unes botifarres i unes llonganisses també del Palomar, fantàstiques. I ahí tenim com cau el xop, i en això és com es celebra la festivitat, en este cas, en el Palomar, any darrere any. Després es reparteix el xop en trosset a les festeres i a cadascú dels que tenim ahir. Nosaltres ens l'enduguérem com a patrimoni i som xops, com marquen també les arandeles de l'Inter, que tenen almenys uns 12-13 anys. Cada anell és un any. I ahir tenim el moment de la serrada, ahir quan mos heu donaren, i anem a escoltar els protagonistes i a les festeres. Sí, jo estic molt involucrat, encara que ací el qualsevol del poble està involucrat. El que passa és que jo, per motius familiars, mon pare, m'abuelo,
tota la, mon tío, tota la, el meu sogre, tota la família ha estat involucrant el xoc. Si no els entres bé, se pot anar a una paret o a una teulà i fer molt de mal. Però si els entres bé i tot ix bé, no hi ha problema. Després l'estrossem i ja. I la van declarar d'interès turístic local el 2009 i jo, per això, molt orgullós de que tot un poble es veig així en ganes de mantenir aquesta tradició de pares a fills. L'han d'ensenyar al resto de la comunitat valenciana que tinguem tradicions molt boniques i jo crec que aquesta és una d'elles en el que és la festa del xop. De part de les festeres del xop 2015 de Palomar, un gran bes a Som Vic i vens de festa. No, moltíssimes gràcies. Gràcies. Un altre. Per a vosaltres i per a tot, a tot el Palomar, un abraç molt fort. Efectivament, sí, senyor. Se n'anem ara al Palau de Concert, no? Sí, senyor, perquè esta setmana el dijous, i no s'ho perguen, perquè tenen tres dijous encara més per davant. Ahí està Fernando Bonete, el director de la banda municipal de València i grandíssima persona. I vegeu com està el Palau. Es començaren en peces arxiconegudes. Bueno, vegem que és més que internacional, estos concerts, que venen gent de tot el món i que valen la pena. En els propers dijous, ja ho sabem, a partir de les 8:15, en el Palau, en els Jardins, ahí està don Fernando Bonete, director de la banda municipal, i la banda municipal en pasodobles, marxes, també cançons de cine i lo millor de la música en banda municipal de València, mitjançant els Jardins del Palau, al dijous. Dijous a les 8:15 en la cita. Anem a escoltar al director, Fernando Bonete. Tiene 112 años nada menos la banda municipal de Valencia. Tenemos un público excelente, un ambiente fantástico, una situación privilegiada y estamos motivados realmente para ofrecer música muy popular, muy cercana a los valencianos en este ciclo de conciertos de los Jardines del Palau, que ya este año cumplimos 20 años haciendo estos ciclos que tanto éxito tienen y que tanto seguimiento tienen por parte del público. Gràcies per tan bona i tant de temps de gran música. Quique Collado, Som Vic. Senyor, Som Vic, el dimarts a partir de les 8, de 8 a 10, i el dissabte de 3 a 5 de l'esplada en la 91.4 de la FM. Fa conèixer festes, tradicions i cultura. I en el xop, en este volant, se n'anem conduint a tota la comunitat valenciana a continuar, que tenim molt que dir encara. Molt bé, Quique. Fins la setmana que ve. Finalitzem, vens de festa i comencem la recta final de revista de Societat.